Desclassificats, l'obra que es pot veure aquests dies a la Villarroel de Barcelona retrata l'abans, el durant i el després d'una entrevista d'una prestigiosa periodista a un president del govern sota sospita. Aquests focus són terribles. No serà una entrevista de traïció, no és el meu estil. Aquesta nit veurà l'obra algú que coneix molt bé les interioritats de les entrevistes polítiques, el periodista Xavier Bosch. Qui el rep al teatre és en Pere Riera, l'autor i director de l'obra. La nostra proposta és que després de la funció tots dos es trobin a l'escenari per parlar d'aquesta peça, que un d'ells ha creat i que toca tan de prop a l'altre. Pere, enhorabona, però el primer que t'he de preguntar és... s'ha de saber tot? Jo crec que no. Jo crec que no hem de saber-ho tot. Però jo penso que si ets una persona honesta i que no et fa vergonya anar pel món amb la cara ben alta, suposo que tampoc has de tenir vergonya ni por dels teus draps bruts. Senyor Bosch, vostè pot permetre's un pas en fals? Ara mateix no sé a què es refereix. Hi ha tres personatges, el Cáceres, que és el cap de premsa del president del govern del país, el president del govern del país, que es diu Bosch, de cognom, però ho vas escriure abans que ens coneguéssim, i la Emma Vilarassau, que fa de Sílvia, la periodista, que t'ho deu haver dit tothom, Mònica Terribeja. No és deliberat. No. Et seré sincer, a l'Emma se li va passar a l'inici dels assajos un recull d'entrevistes de tot tipus de periodistes, dones, homes, catalans, castellans i d'altres països, perquè ella pogués tenir una mica referents per construir el personatge. Evidentment, clar, la Mònica Terribas deu ser una periodista que coneix perfectament, perquè com a espectadora l'ha vista sovint, i de la mateixa manera que jo no he pogut fugir segurament del referent, ella tampoc, però no l'hem buscat i no l'hem perseguit. Amb això voldria ser clar que no és un assumpte que es derivi de les seves funcions executives, però que repercuteix inevitablement en la seva, si m'ho permet, honorabilitat. M'ha fet gràcia la Sílvia al moment de l'entrevista, que diu, president, si m'ho permet, que és un tic que jo miro de no tenir, de no dir mai si m'ho permet. No, la meva feina és preguntar. Si un home s'ha assegut allà ja és perquè em permet que faci de tot, no? Jo no he mentit a ningú. Però eres l'única que sabia la veritat. I has callat. Al final, tots tres, els tres protagonistes, són titelles l'un de l'altre. Tots tenen un titular a 5 columnes que els pot esgarrar la vida i juguen amb això. Aquesta és una miqueta també la trama que els fa grinyolar la seva escala de valors, que per mi és el tema de l'obra. Exacte. M'he endevinat? Sí, per mi també. Jo penso que és aquest el tema, no? O sigui, que hi ha uns valors, uns principis ètics que cadascú pensa que defensa a partir de la integritat personal i de la integritat i de la dignitat professional i que es posen en discussió i que en realitat cadascú defensa la seva capelleta tan bé com sap. I jo els deia, no? Quan assajàvem, deia, són tres personatges que són molt intel·ligents i tenen una capacitat retòrica per convèncer l'altre i per deixar-se convèncer. Miri els ulls del president i veurà aquell mateix home que vostè mateixa i molts d'altres van votar i que per la seva acció política encara no els ha decebut, tot serà molt més senzill. Clar, si és un bon govern i és un bon polític i descobrim que fa anys, a més, va cometre un error greu, un delicte, i d'aquesta denúncia en pot penjar la continuïtat d'un bon govern, aquest quart poder que és el periodista, que en aquest moment pot desvetllar-ho tot... Ho ha de fer. Ho ha de fer. Sí, el codi deontològic ho diu, que ho ha de fer. Jo crec que la nostra feina és explicar les coses que passen, peti qui peti, caigui qui caigui. I després, si algú ha fet alguna cosa que és delictiva, com en el cas de l'obra, doncs que pagui les conseqüències. El que no es pot fer és tapar les coses que se saben. Doncs fins aquí aquest especial informatiu. Nosaltres ens acomiadem, com sempre, agraint-los la seva atenció.